Moltes gràcies. Després d'escoltar aquest petit homenatge al grup Sau, aquí al meu costat, a la vostra esquerra, tenim el personatge que enguany celebrem l'any per a Crenxet. I, com recordareu, o potser heu llegit, en aquesta celebració de l'any per a Crenxet, tot neix l'any 58 a l'entorn de la revista Urbs, que editava Josep Maria Guix, i en Josep Maria Baixes, doncs, poc o molt també va tenir a veure en els successius anys des que l'any 58 va aparèixer el personatge. L'any 1960, després que s'anés editant el dibuix d'aquest personatge, podríem dir que en Josep Maria Baixes i Jean Sà, l'artista polifacètic del món de Reus, li va donar l'ànima. Per què? Doncs perquè aquesta figureta, que potser aquest respon més a l'original, al de l'any 58 o 60, perquè ens entenguem, i per subscripció popular, l'any passat es va presentar després de les festes de Misericòrdia, a primers d'octubre, si no vaig errat, el gegant del Pere Crenxet. També sabeu, o potser alguna vegada ho heu llegit o l'heu vist, també existeix un capgròs que té la jove cambra, el Pere Crenxet, i l'any 1960, el 3 de març, al Teatre de l'Orfeó Reusenc va estrenar-se una música que ens havia escrit, que se li va ocórrer al mestre Baixes, i feia així aquesta música. Aquesta música que se li va ocórrer a en Josep Maria Baixes s'havia de servir per posar-li una lletra. Perquè les sardanes d'en Josep Maria Baixes, segons em va explicar el seu fill, totes tenen lletra. I és una lletra 100% reusenca, que diu: ell és en Peret Crenxet, petit i dret, però gran i gegant, com no n'hi ha cap més. Puix que ell és de Reus, cantem-li a tota veu, Crenxet i eixeridat per sempre. Aquestes són les primeres dues estrofes dels curs. I llavors entra el cant amb els curs i diu: a la plaça el prim corre i a l'escola aniré, perquè Catalunya espera que ell serà sempre el primer. I als llars diu: avui i sempre cantaré, la pastoreta m'ho ha dit, perquè cantant la veu dels nens arriba al cel. Quan ell vol s'enfila el campanar, nin-nan. Ens fa referència al campanar de Reus, de l'església de Sant Pere. Els ullets contemplen la ciutat, que bonic és el cant. Retorna a les muntanyes que el llencen a la mar, i el plan recull el ritme que ens farà ballar, perquè és una sardana. Aquesta sardana del meu cor, nin-nan, quan alegre. Ella és la rialla d'un ballet ben reusenc, Peret Crenxet. I llavors, en el salt, els que sabeu, el salt petit, abans que arribi el fort, diu: Peret Crenxet, que alegre és nostra vida. Peret Crenxet, vull donar-te la mà. Peret Crenxet, ningú em prendrà el somriure. I aquesta música, doncs, en el piano, o quan l'anava imaginant, el número 3, per exemple, Carles, el sol es va anar repetint. Per exemple. I van anar creant una melodia, que és aquesta lletra que us estava llegint. I tot això, doncs, li va acabar donant vida, si ara anem al principi, doncs, d'aquesta primera inicial melodia, doncs, li va posar ja una miqueta de ritme, eh? I ja va agafant un altre caràcter. I això, l'any 60, doncs, va néixer una sardana, instrumentada per a cobla, però els nens a les escoles, encara avui dia, aprenen aquesta bonica melodia i aquesta lletra i la canten a les aules, doncs, per conèixer, doncs, les peripècies del Pere Crenxet, que després han fet el llibre, aquests 4 volums de les aventures del Pere Crenxet, amb aquesta versió més actualitzada. Doncs res, l'any que ve farà 60 anys que es va presentar en públic la sardana Pere Crenxet, i avui, doncs, adhesió a aquest any Pere Crenxet, estrenarem la versió, diguem-ne, orquestral que he preparat un servidor i que, doncs, en lloc d'una tenora o un flabiol, doncs, estarà tocant per un violí o un violoncel. Anem a escoltar en Peret Crenxet, de Josep Maria Baixes.
Thank you.